Hola, què tal? Bon dia. Estem davant d'una situació meteorològica que ens recorda molt la que tinguérem el desembre de l'any 2004, una situació de vents de llevant de gregal que deixa quantitats de precipitació superiors a 500 litres per metre quadrat, especialment en la meitat sud de la comunitat. Està gestant-se en aquests moments, com podem veure a les imatges del satèl·lit Meteosat. Tenim, així, el sol, és una vaguada que ens marca l'entrada d'aire fred que va desplaçant-se des del nord de l'Atlàntic. Així tenim els núvols que ja comencen a produir precipitacions, especialment a la part occidental de la península, i aquest embolsament d'aire fred, que a hores d'ara està situat a la zona de l'Atlàntic, té tendència a desplaçar-se de cara als pròxims dies més o menys a la zona del sud-est de la península, a la zona del mar d'Alborán. De fet, avui ja podem tindre notícies d'aquest embolsament que provocarà inestabilitat a l'oest, al sud de la península. Hem començat el dia de nou amb boires, alguns núvols en zones de litoral, especialment del litoral d'Alacant. Les temperatures no han patit massa canvis i esta vesprada, o millor dit, a poqueta nit, els núvols cada volta seran més abundants, especialment en les zones de litoral i prelitoral d'Alacant, quan no descartem algun ruixat en principi de caràcter dèbil, el cel més clar a les zones de més al nord, els vents encara fluixos de xaloc i avui les temperatures lleugerament més baixes. Demà començarem el dia amb aquest embolsament d'aire fred donant alguns símptomes d'inestabilitat, especialment en les zones de més al sud. Sembla que fins a migdia, primera hora de vesprada, podem tindre ruixats de caràcter dèbil concentrats al sud de la comunitat. Les temperatures no patiran massa canvis, les mínimes, les màximes més o menys quedaran en els mateixos valors i a última hora del dia els núvols encara seran més abundants cap al sud, però en principi ja de cara a la vesprada a nit no esperem precipitacions. Atenció als mapes a partir de divendres. Divendres es consolida aquesta entrada de vents de llevant, aquest embolsament de les carpes altes de l'atmosfera. Podem estar parlant d'una gota freda, una situació de dana per a acabar la tardor d'enguany. Tenim el cel ja ennuvolat pràcticament a tota la comunitat divendres. Podríem començar el dia encara amb algunes ullades de sol, especialment a les zones del nord i de l'interior, però conforme vagi consolidant-se el vent de llevant que bufarà més fort a València i a Alacant, deixant també la mar més alterada, els núvols tindran cada volta més activitat i ja poden registrar-se algunes precipitacions de certa entitat en les zones més costaneres. Les temperatures a la baixa i atenció a dissabte i a diumenge perquè seran els dies de més inestabilitat, de més pluges que poden acumular registres importants i fins i tot caure en poc de temps molta quantitat de precipitació. Si tenim dissabte, el vent que gira a gregal, la mar que quedarà molt alterada i les precipitacions que podran ser generals a tota la comunitat valenciana, però atenció, perquè a Castelló podrà ploure amb força de matí i després aquesta pluja anirà desplaçant-se a les zones de més al sud. I diumenge els mapes comencen a no estar massa d'acord perquè sembla que les precipitacions serien més dèbils a Castelló, però encara serien moderades i intenses i localment fortes o molt fortes a València i també a les zones d'Alacant, en especial a les zones del centre i del nord d'Alacant. Per tant, una situació per davant complicada, de molta inestabilitat que hi haurà que seguir al detall.